Beir Reguard ha encetat les obres de repavimentació, ampliació i renovació de les instal·lacions dels carrers Sénia i Mallorca, en el tram entre el Sénia i Mare de Déu del Carme, un projecte inclòs al Pla d'Inversions Financerament Sostenibles de la Diputació de València, que compta amb un pressupost de 169.000 euros. Les obres han adjudicat arran d'Arquitectura, Enginyeria i Construcció, que va obtenir la millor puntuació entre les 13 empreses que van optar. El termini d'execució de 3 mesos avança perquè estiguen finalitzades abans de Pasqua. L'objectiu d'esta obra és canviar totes les canalitzacions de l'aigua potable, el reformar totes les vores que estaven molt deteriorades pel pas del temps i canviar el paviment. Esta obra està, va a càrrec de la Diputació de València dins del Pla d'Inversions. La duració de l'obra, doncs 2 mesos i mig aproximadament, però hem parlat amb l'empresa, va posar més mitjos personals, era a veure si abans de Pasqua queda ja finalitzada aquesta obra per a aquells que vinguin durant aquesta època estiguem molt més tranquils. L'actuació d'aquests carrers de la platja sobre un total de 2.200 metres quadrats s'allargaran posteriorment a altres zones. Era precís, ja hem començat per esta part de la platja de Bellreguard, perquè és la part més vella, en tant en quan puguem més, vinguem més inversions, anirem afrontant altres zones que estan entrant, alguna zona que també està un poc deteriorada. Però en principi hem començat per esta perquè consideraven els tècnics que era la que més urgia el poder reformar. La degradació pel pas del temps ha fet necessària aquesta actuació.